al nostre escenari perquè tenim a Maite ja preparadíssima. Maite, Sí, estem. com estàs? Molt bé. Estàs preparada per a delectar-nos? Tu t'has parat a pensar què faries o en què invertiries 2.000 euros que tenim ahí de premi per al guanyador d'este concurs? La veritat és que no m'ha parat a pensar-ho, però vamos, segur que algun capritxet cauria. I, bueno, Podria, és veritat, no? 2.000 estalviaríem també un poquet, va. 2.000 euros ja condixen, eh? Ja condixen, ja. Què has preparat com a segona actuació? Pues bueno, Maite? tenim ara una cançó de Rocío Dúrcal, como han pasado los años, Molt bonica. y nada, espero que vos agrade. Y anem. Has avisat en Castelló que posen tots la tele, que posen la terrassa? Bueno, ma mare s'ha encarregat d'això. Ella s'ha encarregat, Sí, sí, ma mare ja s'ha encarregat. Molt bé, pues Maite Grau en estos momentos interpreta Cómo han pasado los años, de Rocío Dúrcal. Endavant. Gràcies. Pasaron los años, cómo cambiaron las cosas, y aquí estamos lado a lado, como dos enamorados, como la primera vez. Cómo han pasado los años, y un mundo tan diferente. Y aquí estamos frente a frente, como dos adolescentes que se miran sin hablar. Si parece que fue noche, que bailamos abrazados y juramos un te quiero, que nos lo dimos por entero y en silencio murmuramos, nada nos va a separar. Pasado los años, las vueltas que dio la vida, nuestro amor siguió creciendo y con él nos fue volviendo. Ahora han pasado los años, pero el tiempo no ha podido hacer que pase lo nuestro. Molt bé, Maite. Moltes gràcies. És que triar una cançó d'estes melòdiques també que no passen mai de moda, veritat, la cantes i és que te transporta, veritat. És veritat. En eixe sentit tu t'has trobat a gust, no? Jo moltíssim. Pues que tingues molta sort. Ara serà el Moltes públic, ja gràcies. saps, Sí. el que decidirà si eres l'última de les semifinalistes. Gràcies, Gràcies Maite, a vosaltres. pues per estar amb nosaltres. Vinga, bona estada. Adéu. Qué bonito, son casi las 6 de la